Però em sentiu bé, no? Sí. Vale. Que m'agrada, me gusta moverme. Vale, comencem una mica. Primer de tot, agrair a la Itana la presentació i a la CUP de Tarragona per organitzar xerrades de temes de canvi climàtic, perquè és un tema una miqueta oblidat, a vegades. Sí que en els moments convulsos que estem ara vivint potser a Catalunya sembla que tot sigui educació i sanitat, i a vegades aquí, fins i tot des de l'esquerra anticapitalista, s'oblida una mica el tema mediàtic. I per això agraeixo molt a la CUP de Tarragona que organitzi això. Primer, començo, jo sempre m'agrada començar així un plan una mica més light, romanticon, i després ja entro més hard. Vale? Llavors, per començar, primer, a vegades perdem de vista que vivim aquí, no? A vegades perdem de vista que anem llars i no sé què, que no sé quantos, que vivim en aquesta cosa blava i que està bé cuidar-la, perquè si no entrem en equilibri amb això, les conseqüències són molt, molt pitjors del que ens podríem pensar, potser en un principi. Si hem de tornar a l'equilibri amb la Pachamama. Aquest és el resum de la primera diapositiva. Llavors, faig una petita intro perquè és important, perquè a vegades potser en termes científics no ens acabem d'entendre bé, i és fer una petita intro de què és el cicle del carboni i què és l'efecte hivernant, no? Que és el que en realitat és el que produeix l'escalfament de la Terra. Això és una diapo molt general i molt bàsica de què és el cicle del carboni. El cicle del carboni, o el carboni com a àtom, és l'àtom més abundant de l'escorça de la Terra i és el que dona lloc a la vida. O sigui, totes les estructures de carboni són les que acaben donant lloc a molècules més grans que acaben formant personites. O sigui, el carboni és molt important i els científics diuen que si hi hagués vida en altres planetes segurament estarien basats també en carboni. Llavors, què passa amb el carboni? El carboni fins ara té un cicle a la Terra i el tenim tant a l'atmosfera com en els oceans com en els sols. I hi ha uns moviments, hi ha uns fluxos de carboni entre els tres compartiments. Llavors, què passa? Però si veiem vermell, veiem que són nosaltres tirant carboni de cremar fòssils. És a dir, carbó, combustibles fòssils, és a dir, carbó, petroli, etc. Hem trencat el tir. No mireu els números perquè no tenen per què ser exactes, però sí que el que és important és que allò vermell, que és un nom, 3 ho atrapa el sol, 2 ho atrapa els oceans, això és un dels grans problemes també dels oceans, perquè s'acidifiquen, i 4 se'n va a l'atmosfera. És a dir, els oceans i els sols estan intentant atrapar el que nosaltres estem tirant de més, trencant l'equilibri, però hi ha una part que se'n va a l'atmosfera. Què passa amb aquesta part que se'n va a l'atmosfera? Hi ha l'efecte hivernacle. L'efecte hivernacle és una cosa natural que ha passat sempre, però que ara està passant més per què? Perquè hi ha més partícules de CO2 a l'atmosfera, vale? Que fa uns milers d'anys. Llavors, què és l'efecte hivernacle? El sol irradia, això arriba a la Terra, una part l'absorbeix la Terra i l'altra rebota cap amunt. I se'n va cap a l'espai i una altra part continua rebotant i torna a escalfar, vale? Si augmentem la concentració de gasos d'efecte hivernacle, aquests gasos el que fan és que fan que reboti més del que hauria de rebotar. Per tant, s'escapa cap a l'espai menys calor del que s'hauria d'estar escapant, i això és el que ens acaba escalfant el planeta, el complet, sobretot a l'hemisferi nord. Llavors, això és la típica gràfica que t'ensenya que hi ha un equilibri entre carboni i temperatura a la Terra. Quan la gent diu, però això del canvi climàtic, potser no és veritat. Aquesta gràfica te diu que és veritat i punt. O sigui, si t'encetes aquesta gràfica, ho entens tot. Sí, puja CO2, puja temperatura, baixa CO2, baixa temperatura. Això és una gràfica que va 800.000 anys enrere a la Terra, d'acord? Si veieu al final de la gràfica, allò és on estem ara. Els punts suspensius és que, si veieu, el cicle natural de la Terra, com a molt, arriba a 300 parts per milió de CO2 i nosaltres ara estem a 400. Si veiem els punts suspensius, allò és revolució industrial. Coincideix just amb la revolució industrial, o sigui, 2 més 2, 4. Si durant 800.000 anys hem estat fluctuant entre 200 i 300 i de sobte estem a 400, jo crec que és bastant evident com hem fet càlculs. Llavors, com que, si veieu, canvis en el CO2 van acompanyadíssims de canvis en temperatura, la projecció d'augment de temperatura és greu.
Llavors, quines són aquestes emissions que estan fent que hi hagi més partícules de gasos a l'atmosfera? CO2, metà, etcètera. El CO2 és el que té més propaganda, però n'hi ha de més perillosos encara. Llavors, primer, quins són els països que estan fent això o la projecció de què han fet els europeus, els americans i els xinesos tirant gasos des dels anys 60. Doncs bé, veieu que a partir de l'any 2000, o sigui, les fluctuacions de, a partir de l'any 2000, que és quan entra la, el que s'entén com a globalització, hi ha liberalització de, moviment de capitals a saco, transport de mercaderies a nivell transnacional de forma molt més abundant del que hi havia abans, veiem que a Xina se li estan apuntant totes aquestes emissions de CO2 i que els europeus podrien dir, home, però mira, nosaltres ho estem baixant. Bé, això és mentida, perquè tot Xina s'ha convertit en el supermercat del món. Si moltes d'aquestes emissions que li estem apuntant a Xina i estem culpabilitzant a Xina de que són ells els que estan augmentant la càrrega de CO2 a l'atmosfera, en realitat és perquè nosaltres ja estem comprant els productes a Xina. Si no, Xina, això no s'explica només per creixement intern dels xinesos que també han tingut. O sigui, hi ha alguna cosa més aquí darrere. I aquest augment és el que fa que, en global, les emissions no estiguin baixant. Des de la ciència sempre es diu que les emissions ja haurien d'estar baixant per anar bé, però les dades són les dades, i les dades t'enganyen. Baixes quantifiques, i des del 1990 fins ara això no ha parat de pujar, hi ha hagut una petita baixada, però va ser el crac del 2008. A partir d'aquí, seguim pujant. Quins són els sectors que produeixen aquest tipus de gasos en major proporció? Tenim les indústries, perdoneu que estigui en anglès, però és una mica un grec. Llavors, el sector energètic, és a dir, doncs les grans productores d'electricitat, processos industrials i transport, cotxes, vaixells, avions. I si veieu també en emissions més difuses, perquè sempre parlem del CO2, però també hi ha el metà, també hi ha l'oxid nitrós, l'agricultura hi té un gran pes. Llavors, hem parlat del que serien les emissions de CO2. Què està passant amb la temperatura a causa d'aquestes emissions de CO2? Doncs que anem cap amunt. Si us fixeu, cada any dels últims 3, la cosa ha anat pujant de forma exagerada. I des de, sobretot a l'acord de París, va dir que seria important que no passessin del grau i mig d'escalfament general en tota la Terra. Ja veu que el febrer i març l'any passat ja es va arribar a 1,5, i això és bastant perillós. És a dir, les temperatures estan augmentant molt i de forma molt més ràpida que abans. Llavors, aquesta la passaria ràpid, però és una miqueta què pot passar en un futur, aquest augment de temperatura què pot causar? Doncs, per exemple, molts problemes en l'agricultura. Hi haurà des de més sequeres, a manca d'aigua, etcètera, etcètera. Això acabarà afectant a la productivitat agrícola. I com que sempre hi ha aquesta discussió entre agricultura tradicional, agricultura, això és un factor molt important a tindre en compte per a la gent que parla sobre aquest tema i que en saben més que jo d'això. Llavors, l'impacte sobre nosaltres o la resta d'animalons que corren pel planeta. Bé, aquest senyor que va aquesta diapositiva estava molt preocupada amb l'ésser humà en concret. Però bé, el que vull dir és que un augment molt radical de temperatura acaba produint també conseqüències sobre nosaltres, sobre la nostra societat. Des de manca de recursos fins al moviment de persones i segurament problemes socials molt greus. Això també m'agrada ajuntar una mica, i això ho faig més al final de la xerrada, en temes de justícia social i justícia ambiental, perquè normalment són els més pobres els que pateixen més aquestes conseqüències. Va, això és la intro bàsica de CO2, augment de temperatura, etcètera, etcètera. Ara venen les tres diapos que fan més por de tot. Aquestes són les tres. Ja, xucres de vida. Llavors, això és la projecció que fa l'IPCC. L'IPCC és l'International Panel on Climate Change de la ONU, com sempre passa a la ONU, doncs fan moltes coses però després no fan res, però t'ensenyen gràfiques xules, veus? Els agradarà molt aquesta. Llavors és augment de CO2 i projeccions de com aquests augments de CO2 podrien suposar canvis de temperatura. És a dir, si nosaltres seguim produint la línia vermella, imagineu la línia vermella més gruixuda, si nosaltres anem produint CO2 a aquest nivell, la temperatura pot acabar a 3,2 o 5,4, entre 3,2 i 5,4 graus més
de l'era preindustrial. Això és millor que no hi arribessin, estaria bé. Llavors, la part blava seria la que ens dona una mica d'esperança. Jo dic, quan faig aquesta xerrada, a vegades penso que la gent va pensar que moriré molt si hi ha. Però no, hi ha una mica d'esperança. Jo dic, podem seguir la línia blava. Si comencem ara mateix a baixar emissions de CO2, el problema que com hem dit, com us he ensenyat abans, les emissions no paren de créixer. Però si les comencéssim a baixar en sèrio, podem arribar a escenaris d'una pujada de temperatura entre el 0,9 i el 2,3 que encara podria ser mitjanament tolerable. Aquesta també, aquesta és molt important perquè tothom es centra en el CO2 i per exemple el metà. El metà, o sigui, el CO2, el bo que té el CO2 és que saps on surt. El tens molt localitzat en indústries, el tens molt localitzat en focus industrials importants com els cotxes, si passéssim a cotxes elèctrics, amb una electricitat neta, etc. El metà té una producció molt més difusa, sobretot es produeix en temes agrícoles, hi ha temes microbians, etc. És unes emissions molt més difícils de controlar i estan pujant molt més que altres. O sigui, això que esteu veient aquí és bastant perillós perquè el metà té un efecte hivernacle 30 vegades més potent que el CO2. Va, aquesta és important. Aquesta per mi és el centre de la xerrada. De tot, vale? Això és el temps que ens queda en emissions de CO2 si seguim emitint aquest ritme per passar a 1,5 graus d'escalfament. Si ens queden 5 anys. Alguna vegada em van dir, hòstia, és que això del canvi climàtic, com que és tan llarg, seguim així perquè no passa res. Bé, falten 5 anys. Si seguim produint com produïm així. En 5 anys passem al grau, al nivell de 1,5 d'escalfament global en relació a l'era preindustrial. Si ens anem als 2 graus, que és el que va parlar a l'acord de París, potser tindríem una dècada més, però no massa més. O sigui, allò que la gent diu, ah, ja ho veurà més bé, doncs potser veiem nosaltres també. Llavors, aquesta és si seguim produint com fins ara. Si baixem les emissions a zero, les hem de baixar, tenim temps fins al 2026, però és que les hem de baixar ja. I finalment, si es desenvolupen tecnologies per absorbir CO2 a l'atmosfera, que jo ara mateix estic treballant en temes d'aquests i ho veig una miqueta verd, tindríem temps potser fins al 2040 o una miqueta més, però llavors hem d'organitzar o desenvolupar tecnologies que atrapessin CO2. És molt, o sigui, no és una opció molt intel·ligent basar-se les esperances que té el planeta en una tecnologia que no està desenvolupada ara mateix i que no se sap si es podrà desenvolupar. Vale? Llavors, tenim aquest escenari apocalíptic i venen a l'acord de París i diuen, doncs tenim com un objectiu acabar amb les emissions de CO2 as soon as possible, o sigui, el més abans possible. Dius, bueno, fiquem uns límits aquí, perquè el més aviat possible no vol dir res. Sí, el més aviat possible és ahorita, o pot ser d'aquí 26 anys, o pot ser d'aquí 2 segles. Llavors, l'acord de París no és un acord, és una firma d'intencions, i deixar les bones intencions en mans dels de sempre, doncs no sembla que hagi de solucionar res. Llavors, quin és el gran problema que no tracta París? És el sistema de com juguem i com trafiquem o com negociem amb el CO2. És a dir, es fica, tal com estan ara, la gent diu, les indústries haurien de pagar per emetre. Vale. Comptem, a partir d'aquí, Kyoto es va apuntar el sistema de cap entre. És a dir, el sistema de cap entrega està basat en que una tona de carboni és una acció. ¿Vale? És una llei, és funcional, és una llei de lliure mercat. Llavors, cada acció té un preu. Però a les indústries aquestes accions se'ls donaven gratis. O sigui, podien contaminar totalment gratis. I llavors fiques un tope i tu en aquesta indústria li dius, vale, pots contaminar fins aquí. I que, si no arribes, el que t'assobri li pots vendre a la indústria que contamini més i que en necessiti. Per tant, contaminen gratis i a més poden fer negoci amb això. I el problema és que a més el preu està molt baix. Per això, ara mateix, amb el tema de la llei de canvi climàtic catalana, des de la CUP, des de Catalunya Sí que es Pot, fins i tot els socialistes, s'està intentant entrar al concepte del que és una taxa de carboni. És a dir, una tona que produeixis de CO2, una tona que paga.
I el problema és que això porta en vigència des del 2005. Estem al 2017 i ja s'ha sap que no funciona. Ja està, no hem baixat les emissions. Si seguim pensant que això funcionarà, és realment estúpid. Això ja està caduc. No és que s'hagi de provar. Bueno, dona, dale, 5 anys més, no funciona. I això és una gràfica de l'Agència d'Energia Americana, que no se'ls pot acusar precisament de rojos comunistes. O sigui, és l'Agència Americana que te diu que una taxa de 25 dòlars a la tona et faria deixar les emissions moltíssim d'una forma molt ràpida. Què passa fins ara? Que el mercat de carboni està així. El mercat de carboni està que la tona de carboni val entre 5 i 7 euros, comptant que la majoria també és gratis. O sigui, comences a pagar, tu contamines tot el que vulguis i quan comences a pagar, pagues 5 euros per tona. Quan hauries d'estar pagant 25 per ser realment efectiu des del principi. Perquè 25 fa que el teu producte comenci a no ser rendible. I comences a pensar que potser és moment de canviar de model econòmic i derives el teu negoci cap a una altra banda, basada en renovables. I les renovables s'han de subvencionar. Hem de deixar de donar calés a aquesta gent perquè no anem a cap costo. I així és com està ara el mercat energètic. La majoria del carbó, del petroli, del gas, mira on estan les renovables. Això no és Catalunya, això és nivell mundial. Mira on estan les renovables, no es veuen quasi. Sí, tota aquesta gent està rebent una de subvencions, bilions de dòlars, que si les passes cap a una altra banda i els hi fiques una taxa, automàticament això baixa. I això torna a ser llei de lliure mercat. Si tu no tires, doncs ho passes cap a una altra banda. I aquesta és una altra que és molt interessant, que amb això no es té en compte, perquè normalment les emissions es compten a producció local. El cost, la petjada de carboni que té un producte, el transport d'aquest producte no es compta. No se li compta ni amb les gràfiques del principi que us he ensenyat de producció, és de producció local. Però si tu has de portar la mercaderia de Xina a Nova York, allò, aquell transport, allò no es compta. I aquestes són les fletxes de consum de carboni, de producció de gasos d'efecte hivernacle relacionades amb o emeses durant el transport. Aquest és un dels altres... És una de les altres discussions que hi ha dins de la ciència i sobretot dins de l'ecologia i de l'economia. És a dir, què fent això, no? Perquè ja dins de l'ecologisme es pensa, bueno, passem aquestes coses blaves que són contaminants a fletxes verdes. És a dir, seguim amb una cultura de creixement econòmic per sempre, però basat en renovables. Vale? I llavors hi ha l'altra part de l'ecologisme que et diu, bueno, potser hauríem de baixar marxes i de créixer. És a dir, anar convertint aquestes fletxes blaves en verdes, però aprimant-les també. Perquè veieu que el que surt de Xina és una brutalitat. Llavors, el discurs de passem-les de blau a verd i seguir creixent, jo el podria arribar a comprar si estiguéssim parlant ara mateix al 1980. Va, jo t'ho diria, hòstia, però vale, sí. Canviem el sistema, passem les renovables i tenim temps. Com heu vist, no hi ha temps ja. O sigui, les coses s'han fet tan tard, portem tants anys de retras des que als 80 algú es va començar a preocupar per això, que han passat quasi 40 anys, que com heu vist en les gràfiques d'abans, hem de baixar a zero emissions tan ràpid que és que hem de baixar marxes. O sigui, no hi ha manera humana possible de passar això de blau a verd en 5 anys i que no seguim tirant CO2 a l'atmosfera a coronades. Aquí s'ha entrat el discurs de decreixement econòmic, d'acord? O sigui, s'ha de baixar. Hem d'aconseguir, sobretot les societats que més consumim, hem d'intentar deixar de comprar tants productes que venen de l'estranger, intentar fer la vida que feien els nostres pares o avis fa 40-50 anys. Aquella vida era absolutament sostenible. A partir dels 80 se'ns ha anat la mà. I això no es pot resistir més. Llavors, això és el què fer, o recomanacions. Això no és tant pel ciutadà de peu com pels polítics. No? És que, quines coses es poden fer per mantenir-nos amb aquesta ratlla del 1,5 graus d'escalfament respecte a l'era preindustrial.
doncs tenim des de les opcions de hem de tindre edificis, o el que es diu, edificis sostenibles amb una baixa producció de CO2 per part dels nostres propis habitatges a partir del 2020. Millors pràctiques en agricultura i ramaderia, sobretot el tema de la ramaderia és una bogeria. Mengem tanta carn que hi ha tantes vaques tirant la cap al món que sembla estúpid, però que és totalment real. Les emissions de matada de la ramaderia és una bogeria. Llavors, sobretot, zero deforestació a partir del 2020. Com us he ensenyat a la primera diapositiva, el que fan els arbres és captar el CO2 a l'atmosfera i l'enterren, ho fan de forma natural. Si tu vas tallant arbres, estàs fent que els únics que te poden ajudar a treure CO2 a l'atmosfera de forma natural, sense tu tenir que inventar-te tecnologies rares, també els estàs matant. Sobretot això passa molt a les selves tropicals per plantar oli de palma. Llavors, això també, instal·lacions industrials de baix carboni a partir del 2020, l'últim cotxe que funcioni amb gasolina o amb dièsel s'hauria de vendre el 2035, a partir d'aquí cotxes elèctrics, però cotxes elèctrics que funcionin amb electricitat neta. Aquestes són les recomanacions. Com veieu, estic parlant de 2020, 2035, no falta massa. Llavors, què podem fer? Això és el que han de fer els polítics. Què hem de fer nosaltres? El primer i més fàcil que hem de fer, que jo recomano que estaria bé que féssim tots, és ficar els nostres cabells de blanca ètica. És algo molt fàcil i amb el qual fas molt. És anar al dia i un contra corrent. No és una feina, de rompre la tarda, saps? Sí, pots anar. Obres el compte i saps que els teus calés no estan sent utilitzats per activitats econòmiques que contaminin o que augmentin el nivell de gasos d'efecte hivernacle. Llavors, tema cases. El tema cases, si s'han de fer cases que estiguin molt més preparades, que siguin molt més eficients en aquell energètic, tema de transport, no la fem el cotxe per... És que hi ha coses que són tan evidents que és que hi ha vegades te costa dir-les i tot, però no la fem el cotxe per recuperar el pata, vull dir. Sobretot això a dins de a les ciutats grans. Jo entenc un tio que ha vist que el Foguer i hagi d'anar a currar a Reus, però m'ha agafat el cotxe segurament. Però dins de Barcelona no té cap tipus de sentit i és on hi ha el problema, a les grans ciutats. Que estàs vivint allà dins i hi ha un núvol que dius, doncs no vol la massa. Menjar. Això és els hipsters ho han fet molt bé, però no saben per què ho fan. Això és, però està guai. És, coses de proximitat. No, ells pensen, hòstia, això és molt guai, comprem la poma del tio del costat. Vale, no saben de què per no fan, però ho van encertar. Vale? Sí, és comprar coses que les hagin fabricat al costat de casa teva. Per què? Perquè no me les han portat de Xina i aquest transport no hi és. O sigui, el cost ecològic de transportar aquesta mercaderia no hi és. Llavors, per això, productes, intentar comprar o que ja fabriquen productes que durin el que durarà abans. No pot ser que se m'estrenqui el telèfon cada dos anys. Collons, podria durar-ne 15. No sembla res, no estic demanant res massa raro, tampoc. O sigui, deixar aquestes coses d'obsolència programada, aquest nivell de consumisme tan bèstia i de producció tan desorbitada. I llavors, bueno, el sector serveix. El que no volia tenir de dir-vos abans és, perquè això està molt de moda ara, que és una altra persona que ho ha encertat de casualitat, però que és el rotllo Trump i el proteccionisme. No s'està parlant molt de Trump i el seu proteccionisme. Jo veig tots els telenotícies i sembla que el proteccionisme en si sigui una paraula que molt xuca. Li em vaig a morir per proteccionisme, és com si tinguessis un càncer. Proteccionisme pot estar bé, pot estar malament, depèn de com el facis. És a dir, si vols baixar aquestes fletxes, hi ha d'haver una certa, hi ha d'haver un cert proteccionisme de dir el que pugui fer aquí dins i al costat de casa meva ho faig aquí i el que no pugui llavors ho compro fora. Però és que ara aquest nivell d'importació, exportació absurd de jo som el país que més produeix trolles però també n'acabo important és totalment absurd. Llavors, temes de proteccionisme, bueno, estudiant-los perquè no sembla que hagi de ser tan xunga la cosa. Trump és molt xulo, no me l'interpreteu. Però el tema del proteccionisme és una altra cosa. I finalment, aquí és on m'ho llimbo tot amb justícia social i justícia ambiental. La petjada pel país per càpita. Com veieu ja, els que tenen més petjada ecològica per
tenen molt de petroli, doncs ho tenen molt alt. Després, els països més desenvolupats, és a dir, Europa, Estats Units, etc. I si veieu a la cua, la petjada ecològica, sí, sí, és l'últim. A nivell de petjada ecològica, els països d'Àfrica són els que, òbviament, tenen menys petjada. Llavors, què passa? El nostre consumisme, la nostra producció despassadíssima de productes, el que està fent és que es crea un problema molt gran a nivell ecològic que el que el patiran més són els països pobres. És a dir, a l'acord de París, en les discussions de París, els que estaven apretant més perquè realment allò sigués alguna cosa més del que va ser eren, per exemple, els països de les illes del Pacífic. Per què? Perquè tenen l'aigua aquí. I d'aquí 5 anys no tindran cases. A Alaska ja han començat a treure pobles perquè s'està menjant el poble al mar. Llavors, clar, acaben patint les conseqüències la gent que ja ha col·laborat menys, perquè òbviament aquesta gent, doncs, els de les illes del Pacífic, no és que tinguin una economia de centrals de carbó. Ells van, pesquen, tornen, fan les seves coses, però no estan allí comprant a saco, no? Llavors, és un tema molt injust. És un tema molt injust perquè ho hem provocat als països rics i els que competiran més són els pobres, també perquè no tenen tanta capacitat com nosaltres per temes d'adaptació. Dins del canvi climàtic hi ha els temes de mitigació, que és baixar CO2, i després hi ha els temes d'adaptació, perquè hi ha una part del mal que encara que baixem ens la menjarem igual, però nosaltres potser tenim la capacitat d'adaptar-nos, però ells no. A no ser que de sobte algú els hi comenci a deixar cabres, que m'assembla que no passarà. I per altra banda, no només són els països pobres, sinó que són els pobres de dins de les societats riques. Temes de pobresa energètica, etcètera, etcètera. És a dir, sempre els que pateixen més, fins i tot dins de la societat rica, són els que tinguin més recursos. No hem de pensar que només patirà la gent d'Àfrica, la gent que tingui pocs recursos aquí. Quan hi hagi el gran exemple són els huracans i les tempestes d'Estats Units. El cas del Katrina a Louisiana, el cas de la gran tempesta de Nova York fa 2, 3, 4 anys, ara no me'n recordo. Els barris pobres, no hi va entrar ni la policia, ni als hospitals, ni ningú. Van tindre que entrar les ONGs a salvar aquella gent. Llavors, hem de començar a reflexionar no només en què fem amb el canvi climàtic, sinó què fem amb la societat en general. I aquí acabo. Moltes gràcies, Alba, per aquesta brillant exposició i per fer tan entenedor un tema tan complex per ajustar-te al temps. Però ens ha de...